Tres dies després de denunciar la seva desaparició, Kevin, el noi de 15 anys de Camparellada, ha estat trobat aquest dijous al migdia en un pis del Pla del Bonaire. Aquest matí, un centenar de persones havia respost a la convocatòria per localitzar el noi al seu barri. Un estudiant de la Universitat Politècnica de Catalunya fa el primer mapa de radiacions electromagnètiques de Terrassa. Segons l'estudi centrat en els cinc barris del districte primer, els nivells estan molt per sota dels valors màxims de seguretat permesos pels organismes de control nacional i internacional. Un dels principals valors del treball està relacionat amb la ubicació de les 27 antenes de telefonia mòbil instal·lades al centre de la ciutat. El memorial Manuel Vázquez Montalbán recupera la memòria dels darrers anys del franquisme i els primers de la transició amb l'exposició Por favor, una mica de memòria històrica. La mostra es pot visitar a l'Ateneu de Sant Cugat fins al 2 de març. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Va desaparèixer el cap de setmana i per fi ha estat trobat aquest migdia el Kevin, el noi de 15 anys. Ha estat localitzat en un pis del barri del Pla del Bonaire. En aquesta hora es troba a les dependències de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Tres dies després de denunciar-se en la desaparició, en Kevin ha estat trobat aquest dijous al migdia en un pis del Pla del Bonaire. Així de contents estaven els pares poc després de conèixer la notícia. Muchas gracias a todos del corazón, de verdad, los vamos. No tiene precio lo que habéis hecho todos por mi niño, de verdad, no tiene precio, los vamos. Todos nos hemos movido, mira todos. cómo nos hemos puesto. Al matí, un centenar de persones havia respost a la convocatòria per localitzar el noi a Can al seu barri. Però de seguida ja s'intuïa que la desaparició del noi hauria estat voluntària i s'ha optat per mobilitzar tota la recerca cap al Pla del Bonaire, on s'havia vist per últim cop i on apuntaven els seus amics d'escola, que fins i tot han intercanviat algun missatge per a les xarxes socials aquests dies. Els exteriors de la comissaria dels Mossos s'han convertit en una mena de centre d'operacions i punt de trobada de la batuda. Els voluntaris, bàsicament amics i coneguts, s'han repartit en grups mentre els Mossos anaven interrogant els companys d'en Kevin més propers. Els grups de recerca partien de la premissa que el noi era a casa d'un seu amic, en Moja, ja major d'edat i amb antecedents judicials. També es deia que l'amic vivia en un pis ocupat de sobre d'un bar. A quarts d'una, un d'aquests grups ha anat a parar una casa ocupada vora un descampat. És aquí on els han dit que en Kevin, juntament amb en Moja, eren, efectivament, en un primer pis sobre un bar del carrer del Parlament. Alertats per aquest grup, els Mossos s'hi han desplaçat i han localitzat els dos nois que s'han endut a comissaria per prendre'ls declaració. Canviant de tema, un estudiant de la Universitat Politécnica de Catalunya ha fet el primer mapa de radiacions electromagnètiques de Terrassa. L'estudi s'ha centrat en els cinc barris del districte primer i del mateix es desprèn que els nivells estan molt per sota dels valors màxims de seguretat permesos pels organismes de control. Anna Saló, estudiant del grau en Enginyeria de Sistemes Audiovisuals a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, ha creat el primer mapa de radiacions electromagnètiques de la ciutat. Segons l'estudi, centrat en els cinc barris del districte 1, els nivells estan molt per sota dels valors màxims de seguretat permesos pels organismes de control nacional i internacional. Un dels principals valors del treball és la disposició sobre el mapa dels nivells de radiacions, que es poden identificar per gradació cromàtica i que es relacionen amb la ubicació de les 27 antenes instal·lades al districte 1 de Terrassa. Els pics on hi ha més radiació estan al costat d'una antena, perquè estem rebent les freqüències de, que emet l'antena de telefonia mòbil fixa, eh, eh, bueno, també emet les radiacions dels mòbils, la, el wifi, eh, les antenes de ràdio, i per tant les radiacions poden ser més elevades. El treball de saló que ha estat dirigit pel professor Raúl Fernández García s'enmarca en un projecte d'investigació finançat pel Ministeri d'Economia que pretén desenvolupar teixits intel·ligents que integrin components electrònics com a sensors i poder així monitoritzar variables físiques. En el context d'aquest projecte, una de les idees és intentar eliminar el uso de les bateries o allargar el temps de vida de les mismas. i per a això nos planteamos la necessitat de utilitzar les emissions electromagnètiques com una fuente d'energia. Amb tot, els resultats no han estat els esperats i el baix nivell de les radiacions invalidaria de moment la possibilitat d'acabar amb les bateries. Per tant, els treballs sembla que se centraran a partir d'ara en fer-les més duradores, així com aconseguir informació de la totalitat del rang de freqüències electromagnètiques a la ciutat. Si tenen un cotxe de benzina anterior a l'any 2000 o un dièsel més antic del 2006, parin atenció. La restricció de circulació d'aquests vehicles en els dies de més contaminació no només afectarà Barcelona. També serà d'aplicació a Terrassa, Sabadell i Granollers. L'àrea metropolitana de Barcelona proposa aplicar les mateixes mesures anticontaminació a la segona corona de la capital, amb ciutats com Terrassa, Sabadell o Granollers. A Terrassa es veuen bons ulls impulsar polítiques conjuntes de reducció de la contaminació i ens sembla que és del tot encertat doncs que el plantejament que es faci doncs, per, per aplicar aquest tipus de política sigui doncs, molt més eh, general i que agafi doncs, eh, com a mínim doncs, això, tot l'àmbit de la regió metropolitana i si ha d'anar més enllà i incloure doncs, eh, Osona, doncs, potser també. No? És, és un tema de país, dir, és un tema de país, hem d'intentar doncs, això, d'intentar desenvolupar unes determinades polítiques de forma homogènia, no? doncs, perquè té més sentit, és a dir, perquè al final doncs, la a l'atmosfera no, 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 no té, no té límits, no té fronteres, es tracta de, de, cooperar entre administracions i de, sobretot de definir molts clars quins són els objectius i anar tots a una. El programa metropolità conté 33 mesures pel que fa a la mobilitat i al medi ambient, entre les quals destaca la prohibició de circular dels cotxes més contaminants en dies crítics de contaminació atmosfèrica. A partir del 2020, aquestes restriccions seran definitives per als vehicles fabricats abans de l'any 2000. A Terrassa s'aplica el Pla de Qualitat Ambiental des del 2005 i des de l'any passat el Pla de Mobilitat Urbana, un conjunt d'estratègies per a una ciutat ambientalment sana i sostenible que inclou reduir el trànsit al voltant dels centres d'ensenyament. Des del servei de mobilitat, però amb la col·laboració de les AMPAs i de les direccions de les escoles, farem una prova pilot de tres escoles per, eh, bueno, per crear aquests, aquests camins escolars, per facilitar doncs, que les famílies puguin deixar el cotxe a casa. I... La Generalitat proposarà el pròxim dia 24 en la taula de qualitat ambiental estudiar un seguit d'actuacions conjuntes en contra de la contaminació, que finalment s'aplicaran també als municipis de fora de Barcelona. Pàgina política. Han passat 500 dies des de l'inici del mandat i el PSC ho ha aprofitat per fer-ne una valoració. Els socialistes consideren sòlid el pacte amb el PDeCAT. Això sí, Aprofiten per fer una crida als seus socis de govern perquè s'assumin al carro dels partits que aposten per la municipalització de l'aigua. El PSC de Terrassa fa balanç dels primers 500 dies de govern municipal i afirma que el pacte amb el PDeCAT és sòlid i positiu per la ciutat. Segons la valoració feta pels socialistes del pacte de govern, signat el 31 de juliol de 2015, el compliment del programa electoral i del pla de mandat avança a bon ritme. L'executiva local del partit subratlla l'esforç que considera que ha fet el govern municipal durant aquest any i mig i defineix el seu compromís amb la ciutat com honest, transparent i valent. Sobre el pacte entre el PSC i el PDeCAT, abans Convergència i Unió, els socialistes defensen que és efectiu per garantir un govern eficaç, cohesionat i centrat en la defensa dels interessos de Terrassa. En aquest sentit, els responsables del partit posen com a exemple el debat sobre el model de gestió de l'aigua a la ciutat. Els socialistes defensen que les dues formacions l'han afrontat de forma responsable i rigorosa. En aquest sentit, el PSC fa una nova crida perquè el PDeCAT s'assumi properament a la gran majoria de grups que aposten per la gestió directa. D'altra banda, l'executiva ha valorat també que malgrat les discrepàncies de fons sobre la relació entre Catalunya i Espanya, han funcionat correctament els mecanismes ja previstos en el propi pacte de govern per preservar en qualsevol circumstància els interessos de la ciutat i respectar els posicionaments de les dues formacions. Finalment, el PSC de Terrassa destaca el diàleg i la voluntat d'entesa amb altres forces polítiques com una eina excel·lent per impulsar polítiques de progrés i benestar. Per aquest motiu asseguren que continuaran buscant acords i aliances amb altres formacions. S'ha posat en marxa una actuació per millorar l'accessibilitat a quatre cruïlles de Terrassa amb la construcció de diversos passos elevats. Afecta a punts concrets dels barris del Poble Zona esportiva, Roc Blanc, les Arenes, la Grípi i aquest Molló i també Torresana. Les obres duraran un parell de mesos. L'Ajuntament intervé en quatre cruïlles de carrers dels districtes 2, 4, 5 i 6 per fer passos elevats que milloraran l'accessibilitat en diferents punts de l'entorn dels carrers afectats. Aquest dimecres han començat les obres a la cruïlla del passeig de Lluís Monconill i el doctor Sistaré, al barri de Poblenou zona esportiva. Les altres cruïlles afectades són els dels carrers Finyana i el carrer Bailén, al barri de Roc Blanc, del carrer Solsona i Tàrrega, al barri de les Arenes, la Grípia i Camp Montlló, i el pas de la Nacional 150 per accedir al complex funerari municipal a Torre Sana. Diferents serveis municipals han participat en el disseny d'aquestes millores amb criteris d'accessibilitat i mobilitat. Pel que fa a la cruïlla del passeig Lluís i Monconill, els passos es fan en dues bandes del passeig de Vianants. En les altres tres cruïlles es construeixen passos de 7 metres d'amplada, ja que són carrers que es troben en els itineraris de diverses línies d'autobús. Mentre durin les obres, s'establiran algunes restriccions de trànsit que s'aniran informant mentre s'executin els treballs. Les obres que duraran uns dos mesos costen més de 37.500 euros i se n'encarrega l'empresa ICOBA. Marxar tres anys a Alemanya per estudiar i treballar com a aprenents en una empresa. Això és el que busquen els joves que han assistit a una xerrada informativa a Foment. I una dada a tenir en compte, un 97% dels joves que cursen aquest tipus de formació reben una oferta de feina a l'empresa on han estudiat. Una quarantena de joves de Terrassa i altres poblacions veïnes menors de 28 anys amb el títol de l'ESO i inscrits al Servei d'Ocupació de Catalunya han assistit a la xerrada que s'ha impartit aquest dimecres al matí a Foment. Estan interessats en fer formació professional dual a Alemanya, és a dir, marxar tres anys al país europeu i estudiar i treballar com a aprenents en una empresa. La xerrada ha anat a càrrec de Bridge for Mobility, que és l'encarregada de seleccionar els joves. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, també hi ha assistit. Per altra banda, Alemanya, l'any passat entre 25.000 i 35.000 places d'aprenent van quedar sense cobrir. Eh? Vol dir que van haver-hi 25.000 llocs de treball de FP dual que amb els autòctons del país no els van cobrir i per això hi ha projectes de gent de fora que faciliten aquesta mobilitat de, bàsicament del sud d'Europa, que és on hi ha els índexs d'actius juvenils més alt, cap a Alemanya. Terrassa té el privilegi de ser de les ciutats per les quals ha apostat aquesta empresa que regenta en David. Terrassa està apostant per aquesta experiència, serà el segon any, ja tenim uns estudiants que estan a Alemanya des de l'any passat, i per tant vosaltres sereu la segona tongada. Abans de marxar, aquests nois i noies han de fer un curs d'alemany de nivell bàsic de 450 hores i aprovar un examen. El bitllet de l'avió per arribar-hi va a càrrec de l'empresa alemanya que els contracta com a aprenents. Un cop allà reben un sou d'uns 800 euros mensuals i la mateixa empresa els matricula a l'escola i els busca un lloc per viure-hi. Descomptades les despeses queden uns 450 euros nets mensuals. Dues terceres parts dels tres anys els dedicaran a treballar amb 30 dies a l'any de vacances i una tercera part estudiaran. El 97% dels alumnes que acaben l'FP Dual reben una oferta de feina a la mateixa empresa on han fet les pràctiques. Si el jove decideix tornar a Catalunya, ho farà amb un nivell alt d'alemany, l'FP acabada i tres anys d'experiència com a treballador qualificat. El Club Deportiu Terrassa Hoquei okay, és l'únic representant a Garenc al Campionat d'Espanya d'Hoquei okay Sala. Aquest divendres arrenca a Pere la fase final del Campionat d'Espanya masculí. El conjunt de les padritxes debutarà contra el Barça. El SPB Complutense és el campió dels darrers anys. Aquest divendres arrenca al pavelló de Matadepera la fase final del Campionat d'Espanya Masculí Sala sota l'organització del Club Deportiu Terrassa. El conjunt de les pedritxes com a anfitrió és l'únic equip agadent que hi participa. La competició, però, s'ha anat devaluant els últims anys i en aquesta edició s'ha produït la renúncia dels principals equips catalans que estan preparant el retorn a la competició d'herba. A més, els equips que hi participen tampoc poden comptar amb els seus jugadors internacionals concentrats en la selecció absoluta. La fase final està dividida en dos grups de quatre equips. El Club Deportiu Terrassa està al grup B i té com a rivals el SPB de Madrid, el Futbol Club Barcelona i el Barrocàs Gallec. Els agarencs debutaran aquest divendres al migdia contra els Blaugranes, mentre que a la tarda es veurà les cares amb els madrilenys. El Terrassa ha evitat en aquesta fase de grups els dos principals favorits al títol, el campió dels últims quatre anys, el Complutense i el Club de Campo. Els altres dos equips del grup A són el tenis de Santander i l'Atlético San Sebastián. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals de dissabte. La final està prevista pel diumenge a dos quarts d'una del migdia. Ja està tot a punt per al Campionat de Catalunya Absolut Open de Natació que organitza el Club Natació Terrassa. La competició arrenca demà i s'allargarà fins diumenge a la tarda. Reunirà 520 nedadors de 59 clubs, entre ells 11 olímpics, que van participar als passats Jocs de Rio de Janeiro. Mireia Belmonte, que nedarà els 800 i 1.500 lliures, encapçala un cartell de luxe, on també hi seran Erika Villaecija, Duane de Rocha, Judit Ignacio, Marc Sánchez o l'agarenc Albert Puig, entre d'altres. L'objectiu de l'equip terrassenc, que participa amb 48 nedadors, passa per millorar la tercera posició en la classificació conjunta assolida la temporada passada. El Campionat de Catalunya, que és al mateix temps el 27è trofeu Ciutat de Terrassa i 20è memorial Jaume Cardellac, és la tercera prova del circuit català de trofeus Gran Premi Diputació de Barcelona. A més, la competició esdevindrà un test de referència de cara al Campionat d'Espanya del proper mes d'abril, on els nedadors hauran d'acreditar les mínimes per al Campionat del Món. Terrassa Plaça i el Centre Parroquial Sant Cristóbal han arribat aquest dimecres a un acord de col·laboració. El parc comercial, que obrirà les seves portes la pròxima tardor, becarà a joves futbolistes del Club de Can Anglada. L'objectiu és que Terrassa Plaça assumeixi els costos de la quota d'aquelles famílies que no hi poden fer front. A més patrocinarà les samarretes d'escalfament del primer equip i a canvi el parc comercial gaudirà de visibilitat dins les instal·lacions del Sant Cristòbal. El conveni és per un any amb la voluntat de renovar-lo el pròxim any. Per als responsables de Terrassa Plaça, l'objectiu d'aquesta col·laboració és tenir presència en l'àmbit social i esportiu de la ciutat a més de donar a conèixer el projecte a tota la població. El parc comercial tindrà uns 30.000 metres quadrats entre els barris de Montserrat, Torre Sana, Vilardell i Can Anglada i donarà feina a més d'un miler de persones. La mostra Por Favor, una mica de memòria històrica, fa estada a l'Ateneu de Sant Cugat amb la voluntat de girar pel país. Els organitzadors volen fer arribar aquesta exposició per diversos punts del país i l'estranger. El memorial Manuel Vázquez Montalbán recupera la memòria dels darrers anys del franquisme i els primers de la transició amb l'exposició Por favor, una mica de memòria històrica, la mostra, que es pot visitar a l'Ateneu fins al 2 de març, ofereix un recorregut per a algunes de les portades i vinyetes més destacades de la publicació satírica que entre el 1974 i el 1978 va veure passar per la seva redacció noms tan emblemàtics com Juan Mercè, Maruja Torres, Forges i el mateix Manuel Vázquez Montalbán. Els organitzadors volen fer girar l'exposició per diversos punts del país i l'estranger. sorgit la, la possibilitat, que jo crec que, que serà realitat, de fer-ho en la seu de, de Comissions Obreres a Via Laetana. També algun casal ens han parlat d'alguna població per aquí del Vallès. Eh, bueno, es portarà en el proper Congrés Internacional Vázquez de Montalbán, que es farà al novembre a Grenoble. La mostra vol recuperar un llegat que cal ser recordat per no repetir els errors del passat. L'espai de creació musical d'Alba Port, de Terrassa Cull, fins al 5 d'abril, cada dimecres, un taller de cant adreçat a les persones interessades en obtenir o aprofundir els coneixements en tècnica vocal. També la interpretació de peces de música moderna i popular. La cantant Mireia Izquierdo, a la que podem veure en aquestes imatges, és l'encarregada de dur a terme aquest taller de cant. En ell es treballen diferents estils, com ara pop, pop-rock, soul, jazz cançó d'autor o teatre musical, entre d'altres, sempre en funció dels interessos dels alumnes. Les classes es divideixen en un treball individual i el treball conjunt a partir de petits arranjaments de veus. El taller de cant consta d'un total de 10 sessions. Mireia Izquierdo és una cantant i compositora manresana. La seva música té influències de jazz i cançó d'autor. A través d'aquests dos estils, la cantant compon lletres i melodies on l'art, l'amor i la solitud són protagonistes. Ens aixequem així, i tot el que hem intentat fer de relaxar... I us parlem ara de la dissenyadora de moda Isaac Clavell Fa una reflexió sobre el passat com a futur. A través d'una exposició al Col·legi d'Arquitectes se centra en la que assegura que és la seva veritable passió, la pintura, per tal de plasmar les seves experiències personals. Allunyar-nos de l'estrès tecnològic que ens envolta per observar el món des d'una perspectiva més autèntica. Aquesta és la proposta que ens fa Isa Clavell en l'exposició El passat com a futur. La mostra es pot veure aquests dies a la delegació del Vallès del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, al Vapor Universitari. La dissenyadora de moda, també interiorista i artesana de la il·luminació, se centra ara en la que assegura que és la seva veritable passió, la pintura. Amb aquesta disciplina, pretén plasmar les seves experiències personals i alhora les seves emocions. D'aquesta manera, l'exposició mostra tot el que la captiva, des dels entorns més purs, la natura i els objectes quotidians, fins allò més pràctic i el que resulta més tribal. L'artista planteja als visitants que s'aturin uns segons per observar i reflexionar sobre el futur que, paradoxalment, estem construint i desfent alhora. El seu objectiu és convidar les persones a que es qüestionin el secret de la vida i a prendre consciència sobre el moment per poder compartir-lo. La mostra, el passat com a futur, dins Clavell, es pot visitar fins al proper 1 de març, en horari de matí, a la sala d'exposicions del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, al carrer Colom 114. I acabem parlant d'aquesta casa de Canal Terrassa que estrena avui a dos quarts de dotze de la nit la vuitena temporada del Famílies i Escola. El programa torna a les televisions i les emissores locals amb una nova bateria de qüestions i el testimoni de famílies i experts. Enguany consta de 13 capítols de mitja hora. El primer, el d'avui, està dedicat al dol. Canal Terrassa estrena aquest dijous la vuitena temporada del programa Famílies i Escola, l'espai en què les televisions i les ràdios de proximitat ofereixen un programa divulgatiu en l'àmbit de l'educació que atorga un paper principal a les famílies. En una societat complexa i canviant com la nostra, educar és una aventura tan apassionant com vertiginosa per la qual pares, mestres i professors no sempre estan prou preparats. Una eina que els pot ajudar és el programa Famílies i Escola, que torna a televisions i emissores locals amb una nova bateria de qüestions i el testimoni de famílies i experts. El dol, l'educació alimentària, la participació de les famílies a l'escola, el ciberassetjament i el paper dels amics en les diferents edats dels fills són alguns dels ítems que centraran els capítols integrats per diferents reportatges. El psicòleg i educador Jaume Funes, la mestra i doctora de psicologia Maria Jesús Comelles, la pedagoga Eva Bach i el psiquiatre infantil Josep Àngel Alda són alguns dels especialistes que ens donaran eines i consells. Enguany, Famílies i Escola consta de 13 capítols de 30 minuts. El primer capítol està dedicat al dol. Com explicar a nens i nenes una qüestió tan poc superada pels adults com és... Doncs ja ho saben, Família i Escoles, que obre una nova etapa. Ho deixem aquí. Tanquem l'informatiu al dia. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.